soc el David, soc gerent i cuiner d'aquest restaurant del bar de l'Ateneu. Ja des de fa 8 anys que estem aquí i bàsicament som un restaurant de menú, tenim carta d'esmorzars i fem una cuina molt de mercat, molt mediterrània i molt del dia a dia. Fa 5 anys que agafem alumnes en pràctica del PCI i durant aquest temps hem estat molt satisfets amb el projecte, no només per el que creiem que portem una miqueta als alumnes que volen venir a fer formació, a fer pràctiques, a veure realment com és el món laboral, sinó també per nosaltres és una ajuda i també perquè ens implica un esforç a ensenyar a fer-ho i és com un reciclatge també per tots. Tenir alumnes en pràctiques és molt positiu per la feina, pel que és el dia a dia de la feina, perquè ens ajuda també a planificar. Al dematí, quan planifiquem tot la mise en place de tot l'estant, fiquem, mira, aquesta feina serà per mi o per l'altre cuiner, també pel Víctor. I al Víctor donem aquestes feines bàsiques que són d'aprenentatge i són d'entrar en una cuina amb coneixement, o si fos una altra empresa seria el coneixement bàsic per començar a treballar bé, per ser una base ben ferma. L'ideal d'aquesta gent, d'aquests nanos, és que participin, que descobreixin que poden fer alguna cosa útil en una feina. No només és una màquina de repetició. Anem a descobrir una mica el món, textures i que estiguin satisfets. Llavors, amb la satisfacció, cada dia venen amb més ganes. Aquest noi és una manera de trobar talent. De talent no només amb la cuina, pot ser també a la barra, de veure quin... I tractar amb ells també t'ajuda una miqueta a tractar amb gent que tu tinguis que contractar. Em dic Víctor, tinc 17 anys, estic estudiant al PCI d'Hostaleria a l'Escola Can Molins. Vaig fer el PCI perquè l'ESO m'anava molt malament i vaig decidir buscar unes altres alternatives per poder utilitzar el PCI de pont a un grau mig. Durant el PCI he après a treballar en equip perquè les classes són més reduïdes i estan més per tu, a no fer unes classes tan monòtones i a totes les coses bàsiques d'hostaleria. A les pràctiques estic aprenent a treballar sota pressió amb companys d'una altra edat que tenen uns altres pensaments i assumir responsabilitats que com qualsevol altre treballador tindria. Jo li diria que s'apuntés a un PCI perquè és molt diferent, és tot molt més pràctic, aprens la vida laborable, pots començar a treballar o seguir estudiant, que és la millor opció. El Víctor d'ara és molt més estable, que té una vida que va al gimnàs, fa esport, està amb els seus amics i està més tranquil, a la casa també, ara estic molt més content.